Si sentim la musiqueta m'heu de fer un senyal perquè jo ho sàpiga que esteu preparats. I no són estirament d'aquest aniversari. Jo vegi que esteu preparant preparar-vos per soltar dies que no necessito comptes, perquè clar, els pobres orelles... També és un cargol viatger. Vol venir amb nosaltres de viatge. I ens ajudarà a fer aquest aniversari. Treu les banyes, treu les... Això sí, heu d'estar molt sols. Treu les banyes... Li agrada fugir, li agrada escapar. La meva amica el cargol. Mireu, tots els elefants que estan mig enxupits i mig desgastats. N'hi van haver que van caure de cul a terra, com pilotes. I també hi ha elefants. El mer era groc, era taronja, era vermell, era blau, era verd, era lila, era rosa, era blanc, negres. I va començar a pensar una cosa que feia més o menys. Apa, quina... Nenes que tenen aquella veu tan prima, tan delicada, tan bonica, podien dir als nois hola, amb aquella veu... Va venir de gust d'escarrar just en aquell amunt i allà sí. I va fer... Macasí, olele, olele, casiva, macasí, olele, olele, oliva. A terres llatines. Res per allà. Perquè tenia tanta gana i tenia aquell malestar a la pància. Res per allà. La gallina va anar a parar... Res per menjar. On hi havia el xaiet. I com que es van trobar... Si va arribar, es van posar a xerrar. Allò típic. I la gallina va dir... Uau! Amb unes ulleres. Amb aquell cop va tenir gana i no tenia ningú que explicar-li i estava una mica moix, la veritat, i una oloreta de caixet que no s'ho esperava, no? Silenci, va saltar al damunt i ella va començar a explicar tot el que li havia passat. Cridar, des d'aquell esclalló, han sentit tot aquell rebussar. La millor amiga, la gent de l'escola de la vora del mar, moltes gràcies. Tu també, aquest cinquet. A veure, qui més? De bèsties del mar. Va passear el fins un altre. A veure, qui més? Algú està despistats? Ei! Va. És que no els hem avisat, que té una estona. Espavilats els vaig, En el mar la vida es más sabrosa. En el mar te quiero mucho más. Con el sol, la luna y las estrellas. En el mar todo es felicidad. Que una concha nos sirva de abrigo con música de risa y adornos y de las olas tranquilas, los peces de colores. I hem passat pel Marroc, he pensat. Adéu, adéu,